Jurat del Premi de la Fundació de Printers de Girona, categoria social, concursat per el senyor Sebastián Mora Rosado, la senyora María Zapata Cañedo, el senyor Jordi Gutiérrez Roldán, el senyor Josep Torrico Catalán, que actua com a secretari, i jo mateix com a president, reunits a la Gasela el dia 9 d'abril del 2013, ha acordat concedir el Premi 2013 a Felipe Campos Rubio pel seu compromís personal en l'àmbit social arrelat al territori i al llarg del temps, per la seva capacitat de lideratge, per la seva actitud exemplar i per la seva lluita per la igualtat d'oportunitats dels col·lectius més desfavorits en un context social de grans dificultats. Tenim que dir que és una casualitat, perquè aquest senyor ha vingut aquí a l'acte però no sabia que era el premiat. Bueno, seria una mica abrumat ara en aquests moments. Jo solament puc dir gràcies. Para todo tienes. Sí. Solament puc dir gràcies a la Fundació i en tot cas als membres de Jurat. Crec que és l'oportunitat de poder retornar als meus pares, no? L'aposta que van fer a la meva educació, en el compromís d'educar-me que entre tots podem fer un món millor. I això que sembla molt complex, jo intento fer-ho realitat cada dia quan m'aixeco. És a dir, intento que el meu voltant sigui una mica millor, intentar que la vida de les persones que estan al meu voltant sigui una mica millor, i si tinc l'oportunitat de tenir companys de viatge com la Fundació Cristo de Girona, doncs jo solament puc donar les gràcies, eternes gràcies, no? I a partir d'aquí estic a la vostra predisposició a fer el que calgui per retornar-vos al fet que confieu en mi. I res més, moltíssimes gràcies.